Molt bon dia a tothom. Avui, 20 de setembre, precisament quan fa un any d'una de les actuacions més aberrants per impedir el referèndum del 1er d'octubre, hem conegut les converses entre alguns jutges publicades en un fòrum del Consell General del Poder Judicial que atempten contra els principis més bàsics que ha d'exercir la justícia. Ens trobem davant d'uns fets d'una gravetat extraordinària que demostren l'absència d'independència d'un ampli sector del poder judicial espanyol. Els insults, crides a defensar plantejaments polítics, burles contra els ciutadans i amenaces són comportaments inacceptables que es facin des de la judicatura en un estat democràtic. Les informacions aparegudes que revelen les converses indignes d'alguns jutges contra l'independentisme són una demostració més de l'absència absoluta d'imparcialitat que ens afecta. La independència judicial és un dret de tots els ciutadans i ciutadanes. La seva protecció i defensa forma part inexcusable dels deures professionals de jutges i jutgesses. La gravetat de les converses i dels missatges que s'han donat a conèixer és d'una intensitat que qüestiona els fonaments de qualsevol estat democràtic i de dret. Els jutges i jutgesses, per definició, per ètica i pel seu deure d'imparcialitat, no poden mantenir cap vinculació ni mostrar favoritisme o tracte preferencial que posi en qüestió la seva objectivitat. Aquestes notícies aparegudes mostren que aquests jutges, una part del poder judicial, tenen un interès directe en les causes que estan jutjant. Els insults, les desqualificacions i les mostres d'odi a polítics i a ciutadans i ciutadanes de Catalunya pel fet de voler la independència i pensar diferent d'ells mostren un favoritisme i parcialitat que els hauria d'inhabilitar per instruir i jutjar persones investigades per haver organitzat un referèndum. Esperem tanmateix que hi hagi magistrats i jutges que no permetran que aquesta taca continuï estenent-se per tot el sistema judicial. En qualsevol cas, la poca confiança que pogués quedar en la justícia espanyola avui s'ha trencat definitivament. No hi ha independència judicial, ni imparcialitat, ni integritat. Avui, els ciutadans del nostre país estan indefensos davant del sistema judicial espanyol. Podem afirmar que avui no hi ha seguretat jurídica pels independentistes a l'Estat espanyol. No hi ha cap situació comparable a la Unió Europea de la persecució d'una ideologia comparable a la persecució dels qui defensen pacíficament i democràticament la República Catalana. Per això, de nou, és inevitable preguntar-se si, havent vist com s'expressen aquests jutges, els membres del Govern de Catalunya, els de la Mesa del Parlament i tots els catalans processats pel 1er d'octubre poden tenir un judici just, net i imparcial? Davant de tot això exigim, primer, la dimissió immediata del president del Consell General del Poder Judicial. Segon, que s'obri immediatament una investigació per determinar els autors dels missatges i identificar en quins procediments judicials han participat. Tercer, que la Fiscalia General de l'Estat iniciï una investigació per depurar les responsabilitats penals que puguin tenir els autors dels missatges. I quart, exigim la llibertat immediata de totes les persones que estan injustament empresonades i el retorn dels exiliats, així com l'anul·lació de totes les instruccions de jutjats i tribunals en relació al procés d'independència de Catalunya. També els anuncio que he encarregat un informe jurídic per estudiar les accions que es puguin emprendre davant d'aquesta greu situació. Avui mateix parlaré amb el president Pedro Sánchez per demanar-li una actuació immediata i contundent i que s'assumeixin totes les responsabilitats que calguin assumir per aquest afer que, com he dit al començament, qüestiona els fonaments de qualsevol estat democràtic i de dret. Per últim, demanem a les autoritats europees que actuïn amb Espanya i les mancances del seu sistema judicial, com farien amb qualsevol estat que entrés en una deriva autoritària. En aquest sentit,
m'adreçaré a la comissària de Justícia Europea per fer-li arribar la nostra preocupació i la nostra queixa. La falta de llibertats dels catalans i la falta d'independència judicial és un problema europeu i callar davant l'Estat espanyol incentivarà que altres països facin el mateix, perjudicant els drets de tots els europeus. Moltes gràcies.